match on va caure en 5 sets davant del nord-americà Todd Martin. El seu gran èxit de l'any en Grand Slam, no cal repetir-ho, va ser a Flushing Meadows. Aquell gran partit contra Mihalovic. Continua l'espectacle. L'esmaixada d'esquena de Muster i el passing creuat d'Agassi. 0 a 15, som en el 8è joc del partit. 4 a 3 per Agassi, 15 iguals ara. Agassi ha acumulat 695 punts en aquesta particular classificació de Grand Slam. Mentre veiem com Muster s'enfada per aquesta quarta doble falta que comet, 15 a 30. Superat Agassi en aquesta classificació per Sampras, guanyador de dos Grand Slam, per Martin, que va ser semifinalista, va ser finalista a Austràlia i semifinalista a Wimbledon i a Flushing Meadows, i Vanisevic, finalista a Wimbledon, i Bruguera, campió de Roland Garros. Gran punt ara de drive d'André Agassi. 15 a 40, dues pilotes de trencament. Pot començar a posar el set de cara i el partit de cara, per què no, André Agassi. Ja l'ha fet. Anés a parar un fos, però ja l'havia fet. Ja havia aconseguit l'o del públic i l'aplaudiment. La veritat és que tampoc tenia gaires opcions més, però ha pogut parar, obrir les cames i fer el túnel. Després ja era impossible arribar a la deixada posterior de Thomas Muster. Més espectacle que sí. Al cap i a la fi és el que busquen els organitzadors, en reunir les 16 millors raquetes dels 4 grans tornejos de l'any. Nova doble falta, la cinquena i la segona en aquest joc. Però més greu encara aquesta, ja que li dona el joc i el break a André Agassi, que en el pròxim joc servirà per la victòria en el set. Cinc jocs a tres per André Agassi. 15 a 0 per ell. Quin tom ha donat aquest set. Muster ha arribat a tenir 2 a 3 i servei. És a dir, 3 a 2 i servei, amb un break d'avantatge, però Agassi ha guanyat els últims 3 jocs consecutius. Ha capgirat el marcador i ara té un trencament d'avantatge. Veurem si això realment és determinant o no. Doncs sembla que sí, perquè Agassi es mostra segur amb el servei, s'avança 40 a 0 i per tant té 3 pilotes de set. En blanc ha aconseguit aquest 9è joc i s'anota el primer set per 6 a 3 en mitja hora justa. Perdó, amb 40 minuts. El partit ha començat
Cada jugador ha guanyat el seu servei i els tres últims en blanc. Els jugadors prenen menys riscos que en el primer set. De moment s'està mantenint, doncs, aquesta norma. Ara sí, ha entrat. Perfecte, la volea de drive, volea baixa de Thomas Muster. Era fàcil. Ha hagut de moure's cap a l'esquerra, allarga el braç i amortir en últim instant la raqueta per evitar que la pilota s'escapés lluny dels límits de la pista. 15-0. S'accepta el cop de Muster. 30-0. Cop bo. Cop estrafolari, era una mena de sobrebot des del fons de la pista. Ha volat la pilota i ha entrat a la mateixa línia. Ara no. Al revés, se'n va fora, 30-15. Des del primer punt dels últims 4 jocs que un jugador guanya restant. Ara s'ha cantat out. Suposem que la cosa ha anat d'un dit, però si abans s'havia donat per bo el cop de Muster que li suposava el 30-0, ara s'ha cantat out. Efectivament, la imatge ho denuncia. I ara ace de Thomas Muster. Feia molta estona que no en veiem cap. 40-30. Ho torna tot Thomas Muster. André Agassi gairebé també. Però finalment ha estat l'austríac qui s'ha embutxacat el punt i s'ha fet acreïdor d'aquests aplaudiments. Muster domina 5 jocs a 4, per tant tindrà l'oportunitat en el pròxim joc, si aconsegueix fer el break, de guanyar el segon set i equilibrar el partit. Aquest revés perfecte a l'esquerra. Després ha intentat el paral·lel. Fins aquí la posició, l'oposició d'Agassi era total. Aquí ja ha hagut de retrocedir. I aquest cop, suau però creuadíssim, ha acabat de desplaçar Agassi fora de la pista. Muster ha hagut de rectificar una mica la seva posició per aprofitar la pista buida que havia deixat Agassi i acabar guanyant el punt. Aquí. Agassi ja no arribava, tot i que ha hagut d'esperar fins a l'últim instant Muster per assegurar-se'n. 5 jocs a 4, percentatges molt baixos de primers serveis.
ha quedat massa llarga aquesta deixada a Thomas Muster, però el seu cop ha entrat. I ara guanya el punt. Si és que s'ha donat per bo, sembla que no, el cop defensiu anterior. Veurem el que protesta. Era bo, era bo. Era bona aquesta pilota de Muster. Però clar, aquesta perspectiva no la té ni el jutge de línia. En tot cas, ha estat un espectacular. Que de moment és per Agassi, tot i els xiulets del públic. Que dona, que fa costat Thomas Muster. No calla el públic alemany. Ha estat el mateix Muster, ens fa l'efecte que ha demanat que el públic deixés de protestar. I pel que sembla, es repeteix el punt. Comença novament, doncs, aquest desè joc. I ara l'ovació és tancada i sonada per part del públic. En veure que el punt de la discòrdia finalment és per Muster. És un joc important. 5 a 4. Per Muster. I ara es demostra que Agassi també té els seus adeptes. 15 iguals. Agassi obligat a mantenir el seu servei. Ha distret el cop de la pilota a la xarxa a Thomas Muster, que ha fallat al seu revés. 30 a 15. No admet concessions a André Agassi. Ha preparat molt bé el punt i s'avança 40 a 15. Rematada amb l'esquerra de Thomas Muster. 40 a 30. Abans hem vist una rematada de cap de Stefan Edberg en el partit precedent. Els jugadors de tenis acostumen a ser bons futbolistes, també. Serà més lluny Sergi Bruguera. Ara sí. Joc d'André Agassi, finalment 5 iguals, 2 punts de la victòria. Només ha cedit una vegada el seu servei al llarg de tot el partit. Ace d'André Agassi, quin moment més oportú per fer un ace quan tot just és el segon que fa al llarg de tot el partit. 2 pilotes de partit per André Agassi. Els quarts de final a l'abast, a un pas de la segona ronda al nord-americà. Una de freda i una de calenta a André Agassi. Encara li queda una opció immediata per guanyar el partit. Aquest
deu ser l'entrenador de Thomas Muster. Ronald Lidgett. Se'n va. S'ha perdut fora la pilota d'André Agassi i Thomas Muster ha salvat la segona pilota de partit. La veritat és que Muster s'ha comportat al més alt nivell. No ha jugat conservador, ha anat a totes i ha pogut provocar l'errada d'Agassi. En canvi ara, Muster ha fallat amb el drive. Novament, llum vermella per ell. Continua queixant d'aquella banda de la pista, de la situació de la moqueta. Vegin quin forat ha fet. Sembla la gespa del Camp Nou. Tercera pilota de partit. Passa. Se'n va el cop defensiu de Thomas Muster i André Agassi, que confirma el seu domini i s'acaba imposant per 7-5 en el segon set. N'hi ha hagut